En el Dia Mundial del Modernisme llegim a la premsa generalista que la inflació repunta al maig fins al 8,6% degut a l'encariment d'aliments i carburants i no ens ha de sorprendre, ja que en aquest món tan globalitzat, quan la Reserva Federal retira els estímuls a l'economia abans del previst, la inflació planetària es veu ressentida degut a l'efecte papallona. Quan comencen a publicar-ho els diaris i a notificar els informatius de ràdio i de televisions, és perquè ha començat a pujar el nivell de pànic a bord, en perill que es desboque. Com a punt i seguit, els bancs centrals han endurit la política monetària i els tipus d'interès a llarg termini. Ja s'hi veu com el preu del deute no sols no baixa, sinó que té tendència a pujar, i això no beneficia les capes populars. Veurem per on peguem.